Què podem fer? Podemos ir. Posem piles. No béisbol. Yes, aquí! Ha costat molt, però finalment tinc el meu gerro Tom! A vista! El gerro, vinga! Bé, igualment està apretat. Uga, no s'ha de preocupar. Mira, Aleix! Aleix! Jingle bells, jingle bells, jingle bells. La bola i els pajaritos. Vaya merda gerro que li vam comprar, Ja arriba el Nadal, menjarem torrons, anirem a esperar els Reis, matarem el gall. Oh! Que por. Què falta a l'estrella? L'estrella? No, això no queda bé, me'n vaig a buscar una altra. Bon Nadal! He comprat un tio amb fluixera intestinal, caga que dóna gust. Vinga, anem a fer ponts! Anem! Sembla bo. No! Què fas? Res. Sembla un catofo. Superman. Què fas? Ja tinc el pot. Ara hi fiquem allò que havíem dit del sucre. Vull picar. Fiquem-nos el Sí, posa-ho aquí. Aquí ben millor. Ara, ja, el sucre ben millor. Ah, això mateix. És molt nadalenc! Exacte, el primer nadalenc resideix al cor de cadascú. Fa aquest aquí. Oh, quina bona pinta que té això! Deixa'm provar una mica! No! Xxt, home, ets molt doble, home, tu vinga! No! Que no em toquis! El plor, sí, semblava molt bo. Què li ha passat? Sí, que ho semblava. Potser era massa fort. Vaig a provar-lo. Sí. Ho provaré una mica. Per cert, el meu plat preferit són els... Però no toquen, això. Deia que aquest Nadal ha de ser el Nadal més èpic que haguem fet mai. Podem baixar amb caiac al Salt de l'Àngel. Podem comprar un caganer. Podem anar a esquiar al K2. Podem matar el Papa Noel. Podem ballar amb l'Assumpta. Podem afusellar el Bet. Podem passar el dia a la disco. I podem investigar la trama oculta. Sí, ho farem tot. I més. Però abans vull repassar la cèdula d'habitabilitat. No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke. Your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too. Podríem fer una sèrie, saps? Ara està molt de moda, Està molt bé. de friends. Sí, i els personatges poden dir Pau, Ricard i... Què sé, Albert, mateix, és igual, ja va bé. No, un moment. El primer dia, vosaltres ja estàveu al pis quan jo l'havia comprat per mi sol. Potser hi havia una raó perquè estéssiu tan nerviosos, però més, jo no tinc neoprès, jo tinc folars. I aquests trofeus. Jo mai no he guanyat un trofeu.
Però això no s'acaba aquí. Era curiós que hi hagués un pequeño Larus quan jo no l'he tingut mai. I finalment, allò que enterrava no eren cors llombardes, sinó la prova que no ocupes. M'equivoco? No, l'has encertada! T'he fet un pastís de gerds! Sembla bo. Ui, amb en Mike! Hola, a mi que veus que em fan gràcia, que ja em preocupa. No, si ja estic bé, que m'han cuidat molt bé! I què fareu aquest Nadal? Jo ara mateix marxar. Oh, que veus que bé? Ja vaig posar a penjar cucu a Nova Guinea. I l'està tan bé. No, i per què no verem? Xa, xa, xa! Va fora! Buenas noites! Arrivederci! Són pesats, eh? Ben fet, fora, fora. Va, anem. I ara què farem? Escolti, el que no farem? Tornar a aquest inútil. Anem! És que no entenc com m'han pogut fer això. Tu ho entens? És ben bé que no pots fiar de ningú, ni del que tens al costat. Fora. Temps de Nadal. Trist. Els de fora són freds, grisos. Mira, un altre que ja l'ha fotut fora. Però aquest no és en Vladimir. E ora che faremo? Non so. Muscoli d'oro, corone d'alloro, canzoni d'amore per bimbi col frac. Musica seria, luce che varia, pioggia che cade, vita che scorre, cani randagi, cammelli remagi. Forse fa male, eppure mi va di stare collegato, di vivere d'un fiato, di stendermi sopra il burrone, di guardare giù. La vertigine non è paura di cadere, ma voglia di volare. Per cert! Mi fido di te, Ara no me'n recordo el que havia de dir. mi fido di te, mi fido di te. Bé, demà serà un altre dia. A veure on dormo avui. Io mi fido di te, ehi, mi fido di te. Cosa sei disposto? No us penseu pas que s'ha acabat, això. No. La setmana que ve venim un altre capítol amb totes les preses falses. I a més, a l'estiu us trobareu alguna sorpresa gran, però bueno, ja en parlarem d'això. I la casa què? És veritat, sí. Volem des d'aquí agrair a la família Puli Salvatella per haver-nos deixat la casa i perdó per tots els merders. Si paga in anticipo, prego. Bon Nadal, bon any nou. I bon Forse Reis. fa male, eppure mi va di stare collegato.